Bon dia a tothom. Comencem, entenem que els companys de la premsa, els gràfics especialment, aprofitaran aquestes primeres paraules per anar-se col·locant en el seu lloc. Honorable consellera, president de la taula del tercer sector, secretari general, secretari sectorials, directors generals, directors de les agències, autoritats, senyores i senyors, comencem aquest acte d'avui, un acte rellevant, un acte important, i cedim la paraula a la honorable consellera de Governació i d'Habitatge. Moltes gràcies en primer lloc. Deixeu-me que faci una salutació cordial i, a més, en un dia com avui, que dèieu, un acte rellevant, certament. En primer lloc, en el vicepresident, el senyor Oriol Junqueras, com també doncs, el president de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, el senyor Oriol Illa, però també a tots vosaltres, no? Els que heu acabat podent materialitzar, les persones doncs, els diferents departaments, tant d'Economia com també doncs, del que jo represento, com els diferents representants també doncs, de la taula del tercer sector. Avui signem certament un conveni important, però un conveni que és un pas més en allò que ja fa temps que venim treballant. Venim treballant i tenim una estreta relació perquè és necessari que hi hagi aquesta col·laboració, aquesta bona entesa, aquesta feina en comú, per una banda per part del govern i per una altra també doncs, per la part de la taula del tercer sector. Aquest és un conveni, podríem dir, que s'afegeix en d'altres que ja hem dut a terme. El més recent era fa uns mesos, en els quals amb aquest conveni de fa uns mesos ens comprometíem, tal com ha sigut, doncs, a fer la cessió doncs, de la Casa Bloc per una banda, i per una altra banda també doncs, el poder facilitar a la taula del tercer sector 250 habitatges més i arribant així a una quantitat total de 500 habitatges que gestionaria directament doncs, la taula del tercer sector. Perquè la problemàtica que hi ha entorn de l'habitatge és rellevant, és important i és, a més, complexa. És complexa i requereix doncs, dels esforços per part de tothom per donar-hi resposta. I ho requereix perquè, sobretot, afecta les persones més vulnerables de la nostra societat i és en aquest sentit que cal l'atenció per part de tots. També és en aquest sentit que jo vull agrair i posar en valor la feina que es fa des del tercer sector i concretament amb les més de 3.000 entitats que fan feina no només en matèria d'habitatge, sinó també en molts altres àmbits i per tant en aquest sentit doncs és important que us tinguem en compte. Però en matèria d'habitatge també feu una tasca rellevant i per tant d'aquí els acords que també doncs, hem pogut fer amb el govern. Això, però, no vol dir que com a govern defugim la nostra responsabilitat, que és màxima respecte a l'habitatge i les persones més vulnerables. Això ho tenim molt i molt clar. Aquest conveni doncs, no és en cap cas un defugir la nostra responsabilitat, sinó, com us deia, un pas, una mostra de la necessitat de la col·laboració entre, en aquest cas, les entitats i el govern, però podríem dir que és una mostra també de la necessitat de la col·laboració entre les diferents administracions. És així com es construeix, és així com es troben solucions, no pas des del retret, sinó al contrari, des de la col·laboració, la franca col·laboració i, per tant, el posar doncs, tots els valors, totes les capacitats que tenim des dels diferents àmbits. Superar el problema de l'emergència de l'habitatge no és un tema fàcil, requereix de tots la màxima atenció i també per part nostra. No? En aquest sentit, què cal en primer lloc? I d'això n'estem plenament convençuts. En primer lloc, voluntat política. I la tenim d'una forma molt clara. Voluntat política per donar solució al tema de l'emergència de l'habitatge. En segon lloc, recursos. I malgrat aquests són escassos, el govern està fent un esforç important per poder donar resposta en aquesta doncs, realitat. I per tant, hi posem allò que tenim i una mica més, podríem dir. No? En tercer lloc,
disposar d'eines legals i jurídiques i malgrat doncs se'ns suspenen lleis, com la 24/2015, d'una forma molt ràpida i amb la col·laboració també doncs de vosaltres, hem pogut tirar endavant, estem tirant endavant una nova llei que esperem que ben aviat vegi la llum doncs en el Parlament de Catalunya. En quart lloc, un tema molt rellevant, la informació, informació necessària que tinguin els ciutadans, perquè és important que així que troben o tenen el primer problema amb l'habitatge, és necessari que acudeixin a les meses d'emergència i que, per tant, és des d'allà on podrem donar una resposta eficaç a les seves necessitats. I, en darrer terme, el que us deia, la necessitat imperiosa de la col·laboració, una col·laboració franca i, en aquest cas, doncs, entre la taula d'entitats del tercer sector de Catalunya i el govern. Per tant, doncs, avui, amb la signatura d'aquest conveni, que és la cessió d'habitatges provinents d'herències intestades, doncs, aconseguim un pas més en aquell, en el nostre propòsit, en donar respostes a les necessitats d'habitatges, en aquell conveni que signàvem ja fa uns mesos per col·laborar i per aconseguir aquests 500 habitatges per la mesa del tercer sector. Res més. Moltes gràcies, honorable consellera. Té la paraula el president de la taula del tercer sector, el senyor Oriol Illa. Bon dia, vicepresident, consellera, secretaris, directors generals, membres del govern. Gràcies a tots i a totes per ser avui aquí en el que és un acte que tinc l'obligació de posar en valor i donar-li la importància que es mereix, perquè sabeu que l'habitatge en particular és per les entitats socials una de les principals polítiques socials. Sense habitatge i tot allò que representa l'habitatge, difícilment es pot construir l'autonomia de les persones que són més vulnerables i que cada vegada més, malauradament, tenen l'accés a aquest habitatge més difícil. Vull agrair en primer lloc, per toca fer-ho, l'esforç del vicepresident, de la consellera, del director general de Patrimoni, que han, amb voluntat política han traslladat aquesta voluntat en un acord que avui signem i que representa un nou element, un nou instrument a l'hora d'avançar en les polítiques d'habitatge del nostre país, i és la cessió del que són les herències intestades referides a finques urbanes. Aquest és un nou instrument que serveix per contribuir a tots els instruments que són necessaris per fer del nostre país un país on l'habitatge sigui més accessible i en especial més accessible per a les persones que ho tenen més difícil. Cal recordar que malauradament som un dels països europeus que té més dificultats a l'hora de disposar un parc social d'habitatge, però que això també és veritat, no és responsabilitat en exclusiva de les administracions públiques. Els grans tenidors al nostre país són poc receptius a l'hora de fer que aquest habitatge cobreixi la funció social, i aquest jo crec que és un element important i estratègic per nosaltres. L'habitatge ha de ser un instrument al servei de les persones. L'habitatge ha de cobrir aquesta funció social, a diferència d'aquells que defensen l'habitatge com un dret de la propietat. A partir d'aquí hi ha molta feina a fer, però vull quedar-me en allò positiu del que fem avui, que és que l'administració pública, el govern de la Generalitat i les entitats socials arriben a aquest acord per fer més possible allò que no ha estat possible durant molts anys, i és que les persones amb més dificultat, aquelles que provenen de les meses d'emergència habitacional, però també els usuaris d'entitats socials, perquè al final, malauradament, els últims anys hem vinculat molt l'habitatge amb tota la problemàtica de desnonaments, però és veritat que hi ha molts usuaris, moltes persones que tenen problemàtiques afegides, que també els hi és difícil l'accés a l'habitatge. I, per tant, és un problema que requereix de molts esforços i de molta coordinació, i la consellera ho comentava, aquest n'és un molt bon exemple. Per tant, nosaltres ho celebrem, volem posar en valor que aquest conveni és un instrument més de tot allò que s'està fent a nivell d'habitatge per part de govern i també per part de les entitats socials, i que s'emmarca dintre del que és el pla de suport al tercer sector social que vam signar a la taula i al govern el passat mes de juliol. Per tant, ho celebrem, insisteixo, sabent que encara queda molt camí per recórrer, i com bé deia la consellera, els recursos només
o no necessàriament són exclusivament econòmics o pressupostaris, sinó que amb petits canvis, amb instruments legals, jurídics, amb sessions, podem aconseguir que menys persones estiguin en la situació de vulnerabilitat i fragilitat en què es troben avui. Acabo només per dir-vos que la valoració que fem des de les entitats socials en relació a l'habitatge, sobretot arran de la Constitució de la Fundació Habitat 3, que presideix la Carme Trilla des de fa poc més d'un any, és molt positiva. I és molt positiva perquè hem aconseguit que hi hagi aquest diàleg, hi hagi aquesta coordinació, aquest impuls, i que per nosaltres és important que així sigui. Tenim fins ara prop de 300 habitatges que sumen també els que deia la consellera de Casa Bloc, també provenents de persones a títol individual, particular, però la nostra feina i la nostra obligació és arribar, la consellera ho sap perfectament perquè n'hem parlat, és arribar a aquestes necessitats que tenen les entitats socials al nostre país, que xifren al voltant dels 700 pisos que n'hem parlat, i per això considerem que el que fem avui és un pas més endavant, el valorem molt positivament i esperem que puguem continuar treballant en un dels àmbits que per nosaltres són importants en l'àmbit de les polítiques socials, com és el dret a l'habitatge. Res més, agrair-vos la trobada d'avui, la signatura, i esperar que la col·laboració que ja fa mesos que estem tenint continuï en els propers mesos. Bé, moltes gràcies, senyor Oriol Illa. Molt breument, tots sabem que el dret a l'habitatge és un dret reconegut en molts marcs legals, l'Estatut de Catalunya, la Carta Social Europea, la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, i que malgrat tots aquests reconeixements legals és un dret que no s'exerceix en plenitud. Molt sovint, no perquè hi hagi una manca d'oferta en el mercat, sinó perquè hi ha un gap, una diferència molt important entre els preus dels habitatges i la capacitat adquisitiva, la capacitat salarial, els ingressos de molts dels ciutadans del nostre país. Això obliga, com en d'altres ocasions en què el mercat no s'autoregula bé, a una intervenció pública que en el nostre país, en el marc de la nostra societat, al llarg dels anys, han fet diversos nivells d'administració amb una col·laboració necessària, imprescindible, en el que cal reconèixer els esforços que han fet tots aquests nivells d'administració diferents. Avui fem un pas més, és un pas en un camí llarg, un camí que pel fet de ser llarg no és cap excusa perquè no sigui tan intens i eficient com sigui possible, és una passa més en aquest camí, és una passa que posa a disposició de la taula del tercer sector aquests habitatges que tenen el seu origen en herències intestades. Si em permeteu l'anècdota de caràcter personal, durant uns quants anys de la meva vida em vaig dedicar a investigar en els arxius, l'arxiu de protocols notarials és el segon arxiu de documentació privada més important d'Europa d'època medieval i moderna, i està farcit d'un tipus de document específic que s'anomenen IPMs, inventaris post-mortem, que sovint es feien en casos d'herències intestades, és a dir, no hi havia l'herència definida i per tant un notari entrava a la casa, prenia nota de tot el que hi havia, de tot, absolutament de tot, perquè tot tenia algun valor, i allò s'encantava, és a dir, es posava a subhasta pública i es prenien les decisions que corresponia amb aquella herència. En tot cas, ara tenim un model, que és aquest model d'herències intestades. Això permet posar a disposició, dèiem, de la taula del tercer sector un seguit d'habitatges. Insisteixo que és una passa més, segur que no serà l'última, en el marc del nostre país, en el qual hi ha moltes mancances també de caràcter legal i institucional, perquè malauradament moltes de les decisions que prenen les nostres institucions en reflexe de la voluntat dels ciutadans de Catalunya doncs són sistemàticament obstaculitzades, la consellera en citava alguna, la llei 20/2014, la 24/2015, la 14/2015, doncs davant d'aquestes dificultats també és evident que nosaltres hem de contribuir a trobar solucions alternatives i a treballar
treballar, òbviament, per modificar de forma tan radical com convingui aquests inconvenients, aquestes traves que es posen a la voluntat del poble de Catalunya. En aquest context, doncs, s'ha d'entendre el conveni d'avui, que celebrem i que entenem que contribuirà també a la bona tasca i al bon servei a les necessitats dels ciutadans de Catalunya, especialment dels ciutadans que es troben en una situació de major necessitat. Moltes gràcies. Signem el conveni. Que està, deu estar aquí. Una mosca en el lateral. Donem la paraula a la premsa, no? És possible que hi hagi alguna qüestió per part dels companys de la premsa, alguna qüestió que s'entén específica sobre l'acte d'avui, sobre el conveni d'avui, sobre l'habitatge i sobre la cessió d'habitatges que tenen el seu origen en herències intestades. Sí, bon dia. Un parell de preguntes, una al govern i una altra al senyor Illa, en relació a números. A partir del mes de juliol, amb aquests habitatges que es lliuren avui, quants s'han lliurat dels 500 que estan compromesos amb el pla? I el senyor Illa, la concreció de quants s'entenen ells en aquests moments afegits als que es lliuren avui? Segon, que em passaran la xifra exacta, però el nostre compromís era que en 18 mesos hi haurien 500 habitatges cedits a la taula del tercer sector i ara us ho dic, necessito... El 300 en total, perquè en teníem ja 250 cedits, en tenim 50 més des que vàrem signar i per tant és un conjunt de 300 i ens falta doncs, aquests 200 que en el llarg d'aquests 18 mesos, encara no fa un any que vàrem signar aquest acord, doncs materialitzarem. A part del que comentava la consellera, que és el conveni que vam signar a Casa Bloc abans de l'estiu i el que signem avui d'herències intestades, la Fundació Habitat 3 ara està gestionant 292 pisos. 292 pisos amb 755 persones usuàries d'aquests pisos, els que s'han d'afegir als que comentava la consellera i els que avui signem. Penseu que la Fundació, que és podríem dir l'instrument que utilitzen totes les entitats del tercer sector social que gestionen habitatge social, tenen com a via de captació d'habitatges, a part dels convenis que hem signat amb el Govern de la Generalitat, els que són d'àmbit local i també els que podem captar a nivell particular. Dos aclariments. El primer, entenc que la cessió és per un temps indefinit o té un marge de temps? I en segon lloc, les obres de rehabilitació que s'hagi de fer en aquests pisos correrà a càrrec de la taula del tercer sector
o de la Generalitat? Les obres de rehabilitació d'aquests pisos, si cal fer-les, corre per compte de la taula o per compte de la Generalitat? A compte nostre. Val. I en segon lloc, si la duració de la sessió té un temps determinat, és a dir, és per anys o és sense cap... Indefinit. No ho hem posat, per tant s'entén que és indefinit. Sí, també un aclariment sobre el conveni, aquí, el conveni que signaven avui. Entenem que aquests 32 pisos que, no, procedents d'aquestes herències que es lliuren, a partir d'ara totes les herències incestades on hi hagi pisos que puguin acollir vivenda social es començaran a destinar o només és per aquests 32, aquest conveni? És a dir, és precedent a partir d'ara per totes aquestes vivendes? La resposta és sí. Sí. Efectivament, tots els pisos que siguin susceptibles de poder ser habitats per persones doncs, que ho requereixin i per tant compleixin les condicions, doncs, seran posats a l'abast d'aquestes persones a través de la taula del tercer sector. Sí. El senyor Illa fa una puntualització. No, en relació a la resposta que he fet abans, perquè penso que potser ha quedat incompleta. He fet referència, perquè em sembla que ho he preguntat, sobre els habitatges que està gestionant Habitat 3, per tant, l'instrument que té la taula del tercer sector. Però tots els habitatges que estan gestionant entitats socials a Catalunya està al voltant de 1.800. És a dir, que potser m'he centrat molt en una part, però no he parlat de sector i serà més just parlar del conjunt del sector més que no pas només de la Fundació de la Taula. Alguna altra qüestió? Ho donem per bo? Sí. Doncs procedirem a fer una foto de família. Entenc que aquí fora el pati, pels companys de premsa. Potser te l'he passat ja, eh?